Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui, a veure, primer us preguntareu què fas vestida així? I l'armadura, I tot. Bueno, diguem que després de la desgràcia de l'últim dia, que ho vam perdre tot, vaig anar diverses vegades més i vaig morir diverses vegades més, així per variar una miqueta, no? He decidit, doncs, que anirem a tope. Anem a preparar la xeta de padre per anar al Nether i que, vamos, els gasts ens mirin i diguin ostres, Pedrín, quina por, d'acord? Vinga, som-hi. Puc fer-me el casc? Faig el casc? Faig unes botes? Dame algo. Tinc 0 nivells. Sóc inútil. Vaig a... tenim aquesta senyora que ha estat fent comerços i matant zombis. Mireu què ens dona. O sigui, ja tenim el pic de diamant. I a més, per acabar-ho d'adobar, tenim per 8 d'iron, tenim un diamant. O sigui que ens podem fer l'equipació completa i és el que faré. M'han dit que faci, com es diu això? Les botes. Faig les botes de diamant. Cover... Sí, veieu, vaig vestir per Gelita. Vaig amb botes de diamant. I ara el que farem... No tinc més iron, en sèrio? Me l'he gastat tot? Sóc el pitjor. Trade. Què em donaves tu? Jo n'estava això. Cada 8... Pues tampoc me'n donaven gaires. Per fer-me el casco. Em faig el casc... Bé, fem així. Pim-pam. I si m'espero a fer-me la petxera? Vaig a quedar-me sense ferro? Tot per un diamant. I amb això... que m'he fet el casc. Per què em passen a mi aquestes coses? Preguntar-li un altre perquè jo no ho sé. Ho sé i em sap greu no poder-vos contestar la pregunta. És que no ho sé. I aquí, a veure què ens donen pel nostre casco i les nostres botes. Poso això aquí i aigua infinitat, no sé què és. És que ho tinc en anglès ja. Protecció. Vinga. Ole! Tinc unes botes de caca. Unbreaking i aigua. Unbreaking. Fully unbreaking. Anda, leches. Crec que me'l posaré en anglès. En castellà. Ara. Options. No. Lenguatge. El tenim en català. Què ens han donat, per cert? Durabilitat i protecció. Bien. Crec. No sé. Una espasa de diamant. Què he vingut a buscar? Els diamants. És que no me'n recordo res ja. Calma, sisplau. M'està costant avui, Sento el soroll de les gallines de fons i m'estresso perquè em donen pel sac, cosa bàrbara. Vaig a treure el soroll de tot. Gallines, calleu. Ostres, tu, quin silenci. Uf, les meves orelles senten angelets cantar. T'ho juro. Per l'amor de Déu, què em dona per l'espasa? Durabilitat i fil de solar. Fot-li fort. I... Vamos, és que anirem al Nether i ja t'ho dic, matarem amb la mirada, amb fletxes. Vaig a buscar fletxes. Ja que ho fem-ho bé. Vinga, fot-li. Eficiència 2 només. Vaya trullo. Ja està, ho tenim tot. Jo crec que m'he passat a Minecraft, perquè, mira, he encantat, és que me n'he cansat, i saps què? Ho faig fora de càmera, i així ho teniu estupendo per quan comenci. Tinc fletxes, tinc menjar, tinc un escut que quasi me'l deixo una destral. No sé per què portar la destral. Música del Nether per acompanyar la nostra aventura cap a caure a la lava amb la nostra armadura semichetada, perquè anem d'iron, perquè, clar, em gasto l'iron amb xuminades, amb l'iron no puc comprar diamants, i amb els diamants, bueno, com que caic a la lava, no passa res. Preguem al senyor per no caure a la lava. No, sento un gast. I direu, què és això tan lleig que has fet? Ara passes, pots veure. Avui anirem amb calma. Anem a buscar vares de Blaze. Blaze, venid a por mi. D'on ve? D'on m'ataquen? Perdó, m'he perdut. Tu, que m'estan atacant però és que no veig on. Vale. Crec que ell sí, però jo no. Se'n va a Cuenca, Fallat. Pitxon! Calma. On està? Allà, vale. Veieu un esquelet de Wither allà dalt? Vosaltres també? Sí? Vale. A més, serà l'única, saps? Vale, crec que em vull pagar amb l'esquelet de Wither més igual a l'altre. Per pagar amb l'esquelet de Wither farem així.
Confio en el vídeo de Minecraft que em vaig mirar l'altre dia que em deia que els esquelets de Wither... Que pesau, el Blaze! Ja té! Sí, pesau! He perdut l'esquelet de Wither. Bueno, doncs ens pagarem amb el Blaze perquè hem perdut de vista l'esquelet de Wither. Compte perquè com em trobi l'esquelet de Wither, fotré un crit com el de l'altre dia. Començaré... que pesaus, Us ho dic en sèrio, calleu ja, sisplau. Hem matat un Blaze. Ens hem pagat amb... Però bueno! Que hi ha una reunió aquí? Tinc un spawn de Blaze aquí a sobre. Ostres. Ajuda, sisplau. Petarà el meu ordinador. Petaré jo. Però què estan? Aquí a sobre? Hi ha un spawn aquí a sobre? De veritat, tinc les orelles... Tu! Amb mi menys, Amb mi menys, que pujo ara i us rebento la cara. Bueno, ho farem d'una altra manera. Me'ls peto tots i el vinc. Vale, m'està costant 10 i ajuda, però en tinc 5. La veritat és que no s'acaben i no puc arribar a l'esquelet de Wither. Són eterns. Els d'aquí sobre ja estan tots morts. He trencat el de Xansis. No sé com es diu. Me n'he petat, he petat l'espawn i m'he petat un Blaze a espasa, tu. Ha sigut increïble. Tornem a casa. Jo vull fer la taula de poció. Com es torna a casa? Com es torna a casa? No sé. Aquí? Crec que és per aquí. Crec que vens per aquí. Pujo per aquí. I corro com si em perseguís el diable. Que sí. Va, tornem a casa abans de que m'agafi un atac per haver matat 5 Blaze. Sabeu com podem acabar l'episodi? Direu, és mala idea, jo sé. Ho sé, però ho he de fer. Sabeu aquest porc zombie? Aquest no, però el seu company que viu allà a prop de casa pillarà com un campió. Ja veureu, ja veureu. Faré la tàctica de la rata, que és pagar-ne un, posar-me dintre casa i com que tinc una finestra, començar-los a pagar i matar per allà. Però, font d'experience. Ja veureu, us ensenyaré com aconseguir experiència. Veieu aquest forat aquí? Aquí només n'hi ha un, oi? N'hi ha dos. Obro la porta per si de cas. Treus això, per si de cas, perquè tothom sap que t'acabaran matant. Atenció primària a los cerditos, dígame. Aquí, sisplau, a recepció. Tu què necessites? Tens mal de cap? Ibuprofeno. I tu, un espirifren. Ala, a tomar por saco. Siguiente. Ningú més? No? Bueno, anem a casa. I bueno, nois, jo crec que avui ha sigut un dia complet. Tenim armadura semichetада, tenim armes semichetades, tenim barres de Blaze i el pròxim dia ens toca fer bruixeria. Bon any nou i doneu-li like i subscriviu-vos si voleu. I si no, començarem el 2021 com el 2020 amb el peu. No passa. Bueno, fins una altra.